Aquest 26 de maig es troba assenyalat al calendari personal de tothom com el darrer dia de campanya electoral, en què els partits, amb obediència de l'altiplà, s'han capficat a fer creure la parròquia que s'ha de triar entre Sánchez o Feijóo, i això no és veritat. En aquestes votaes, com diria la meva tia Carme, es tracta de triar les persones que han de gestionar el nostre govern, el govern de la Generalitat Valenciana, així com les diputades i els diputats que han de configurar les nostres Corts, el nostre Parlament, i ho han de fer aquestes Corts al Palau dels Borja. Res fora d'aquest àmbit ens ha de marejar la perdiu. Són aquestes les nostres eleccions, i és per això que quan demà facis les teues reflexions hauràs de pensar amb gent nostrada, amb persones del nostre país valencià. I avant!